Em dic Carol i sóc referent del Munir. Mira, em dic Toni Ribas i sóc referent de l'Hussein. Doncs em dic Neus Mármol i sóc referent del Mohamed Bafi. És la primera vegada que faig un voluntariat d'aquest tipus per ser referent i no tenia gaire idea. Sí que sabia que era una miqueta d'acompanyament, però fins que no vaig fer la formació no vaig saber ben bé per quins tràmits o per quin tipus de coses som útils, diguéssim. Sí, la formació em va semblar útil, sobretot perquè jo mai havia fet una cosa així i clar, venia de zero, no? Ostres, i va ser molt útil que hi hagués algú que ens guiés, no? Una mica, i sobretot respondre a dubtes també. Crec que el procés de selecció i sobretot la formació que reps a priori t'acompanya bastant i et permet anar situant-te en el que serà el voluntariat en si. I el saber que sempre pots acudir a la tècnica i que pots preguntar si tens qualsevol dubte, això a mi em serveix de molt, en el sentit que et sents apoyada sempre. L'espai mensual amb la resta de voluntaris és per mi un espai bàsic, és un espai on realment ens ajuda, jo crec que a totes i a tots, a poder, primer de tot, a poder compartir les alegries i també les penes que a vegades hi són. I és un espai on compartir inquietuds i ens està anant molt bé poder-ho fer. Doncs sí, recomanaria fer voluntariat a Punt de Referència perquè crec que hi ha gent que necessita que algú els pugui acompanyar en aquesta nova societat on han aterrat i per una persona, la persona que fa el voluntariat també és molt enriquidor. Llavors sí, jo ho recomano. Sí, jo estic molt contenta de fer aquest voluntariat i el recomano a moltíssima gent i tant de bo tothom pogués acompanyar un jove o una jove i visqués aquesta experiència.